Bon dia. Saludo a les persones que comparteixen amb mi aquesta taula i a tots vosaltres que heu tingut la amabilitat d'estar aquí amb la inauguració de la 12a setmana de la comunicació. L'Antoni deia una frase, una divisa, que és doncs, impecable, i deia: l'únic que no podem fer és matar l'esperança, en un sentit ampli. Aquest és una mica el seu tarannà, que no és només professional, que no és només acadèmic, sinó que també és personal i cívic. Crec que aquesta és una dimensió molt important del personatge d'Antoni Bassas. És l'última vegada que vinc a un acte titulat A mort al periodisme. De debò, és l'última vegada. En Lleida acabo ja aquest tipus de debats. Ho dic simpàticament, ja entenc que és una manera de cridar l'atenció i a més hi ha raons per fer-se preguntes d'aquest tipus. I es pot resumir essencialment en dues frases. Una és que no tingueu por. I l'altra és que el que vulgueu ser vosaltres a la vida depèn de vosaltres, essencialment. A la vida s'ha d'estar a davant de tot. A davant de tot.